Tu m'ha desorientat, que no saps en quin cau t'has ficat. És que ja potser has oblidat qui som, drac, diables i gegants de la Sagrera. És ben cert que ja no veiem el sol, però t'asseguro que aquí encara tenim festa. No fugis pas de la nostra boda, que aquí tenim per passar una bona estona. Merda de 2020, sense primavera ni gresca. L'any ja quasi ha passat i gens de festa hem celebrat. Dir que tot anirà bé és ser molt agosarat. En els darrers mesos, moltes ànimes s'han perdut. En soledat, a l'hospital. Fem-los una salutació cordial i el nostre més sentit condol especial. 2020, un any que pràcticament no ha existit, ni per fer vida social, ni colla ni cap sopar de germanor. Pensaran que els diables ens hem extingit, doncs el coronavirus ens ha portat molta foscor. Abans de festes de primavera, ja vam haver de tancar la barraca, i ara el Sagre i el Volador tenen els músculs com una carraca. Del poc moviment que han tingut, el cul gos els ha crescut. Doncs tancats al bord s'han relaxat, només en peu han estat exposats. Sort han tingut ells, que de bona companyia han gaudit. I és que amb totes les bèsties de la ciutat s'han revolcat, mentre les diableses i els diables han estat encastadats. Sense un bon polvo gràcies a aquesta puta enfermetat. Pólvora, volies dir pólvora. Els diables ja no recordem com és dur la pólvora, i tampoc com s'agafa la forca ni com es toca la caixa. Volem tornar a sentir els nostres sons, i fer-vos ballar sota les espurnes i els trons. Als diablons se'ls hi acurten els pantalons. Carai, com puja la canalla. Quan tornin a l'acció ja tindran pèls als collons. Després d'aquest confinament, sense el parc, els amics i l'escola, només sabran fer classes virtualment. Se'ns hauran fet gran sense xerinola. I les polítiques ben bé sembla que ens prenguin el pèl. Ara quedar amb els amics es considera un acte rebel. Sobretot els nens a casa, doncs són grans contagiadors, mentre la gent a la platja torrant-se amb els banyadors. Alguns treuen profit de les mascaretes. A veure quin disseny és el millor. Si no la portes, multa al canto i més riquesa a la caixeta. No creieu que aquests diners fan molta pudor? L'Estat fins ara no se n'ha preocupat. Als consumidors l'IVA el 21% hem pagat. Mentre el medi ambient pateix la repercussió i el mar s'ha convertit en el nostre model. Ventilació en el puto mes de novembre. A l'oficina de l'escola tot obert. Ens hem tancat les portes de la DER i ara estarem engostipats tot l'hivern. Anem per la segona onada i sembla que tornem a estar desemparades. La sanitat pública demanant ajuda a crits i els mestres confinats teletreballant des del llit. Volem recuperar la cultura, per Satanàs, que és segura. Volem tornar a cremar i tocar, ballar i saltar. Prou ja de tallar les nostres llibertats. Amb l'excusa de la pandèmia hem perdut tots els drets i en els pitjors temps estàvem tan controladets. No ens oblidem dels nostres polítics empresonats, mentre millets i urdangarins tenen totes les comoditats. El poble callat i sense fer ús del seu dret d'expressió. No fos cas que pensar ens faci bo. La Meridiana resisteix al pas del temps. Per molt que ho vulguin, no hi ha prou impediments. Que ja estem cansats de les reunions per internet. Som mediterranis, volem pell a pell. Investigadors, que la vacuna surti ja. I tothom, amb permís de l'Oriol Mitjà, corrents a cardar. I tota la pasta de les subvencions, feina en tindrem per cobrar els talons. No hi ha diners, diuen per a res, però mig milió regalat als borbons. Cabrons! Amb la crisi que vindrà, no tindrem ni un euro per comprar pa. Mans i mànigues haurem de fer, però no patiu, que els diables tornarem a sortir al carrer. I si l'any passat teníem delinqüència, aquest any no ha augmentat la freqüència. Sembla que el toc de queda no ha impedit que els delinqüents en treguin profits.
I un any més, un versot que hem de repetir. Les nostres estimades obres sense fi. Si moure el pont del treball no va ser prou, ara tenim un carrer nou. Tants pisos de nova construcció. I què passa amb la font de Can Gats? Tanta piscina i tant balcó i la història desapareix d'un raig. També el rec Comtal han esborrat. S'ha de fer un carril bici antic. I ni gota del meravellós empedrat, massa perdill i un patinet i poca història a peu dret. Molta pacificació i vies verdes, noves regulacions per reduir la contaminació. Però no veiem que arribin pas millores. És que el transport públic és encara un embrió? I prepareu-vos pel que vindrà. Ni Nadal, ni Reis, ni Tio arribaran. Serà una festa diferent i amb poca gent ens veurem. Màxim 6 a taula, això serà com el Gran Hermano. Hem d'anar nominant i fent fora el personal. A més que Arndolla tocarà per fotre's com un marrano. Qualsevol excusa és bona per cometre un pecat capital. Feu inconscients, que despertareu en Llucifer! Les seves fúries deixarà i el 2021 poca millora tindrà. Ai, any 2020, qui t'ha vist vol que marxis, però les festes, el correfoc i les gresques que no hem fet, tingues clar que les tenim pendents. Diabletes, diables i diablons, bestiari de l'infern i tabalers de l'Avern. Tots seguim aquí ben presents per tornar l'any vinent. Tenim clar que ben aviat la Sagrera tornarem a cremar. La nostra essència estarà i diumenge a l'infern farem pujar. Bona festa major! Que no! Que es festa major! En tot cas, no... Salut, foc i percussió!